16 dies, el govern reconeix l'assassinat d'Andrea Carballo com violència de gènere i eleva a 57 el balanç de 2017. El Consell demana al govern central que lliure ja a la Comunitat Valenciana els 1.500 milions d'euros de liquidació corresponents a l'exercici 2016. La Diputació de Castelló farà de 2018 l'any de l'administració digital. Vila-real adjudica les obres d'execució de 249 nínxols que permetran allargar la vida del cementeri municipal. Onda presenta una variada agenda cultural per al principi del 2018. I avui als esports repassarem les novetats del Villarreal. Escoltarem a protagonistes en el partit contra el Deportivo de la Coruña. Van poder parlar amb Pablo Fornals, el jugador castellonenc que estava disgustat per no treure un bon resultat de l'Estadi de la Ceràmica. Escoltarem també les paraules de Javi Calleja en la sala de premsa de la Ciutat Esportiva, que analitza la situació de l'equip per donar-hi la volta a la eliminatòria de vuitens de final de la Copa del Rei contra el Leganés. El partit serà demà a les 7:30 de la vesprada. Totes aquestes notícies i moltes més coses les repassarem ací als esports, així que vos esperem. Benvinguts a TV4, a l'informatiu de la província de Castelló. La delegació del Govern per la violència de gènere va confirmar aquest dilluns la mort de la jove de Vila-real, Andrea Carballo, com un cas de violència de gènere, una vegada rebuts tots els informes realitzats, entre ells el de tràfic que es va dur a terme en el lloc de l'accident mortal. Andrea va perdre la vida el 23 de desembre en el xoc del vehicle que conduïa la seva exparella, qui també va morir contra una gasolinera a Benicàssim. Per aquest motiu, l'Ajuntament ha decidit declarar 3 dies de dol oficial i al migdia Vila-real ha tornat a dir ni una més amb 3 minuts de silenci en les portes del consistori per a mostrar la condemna unànime de la ciutat a la violència masclista. Al comptabilitzar-se com a violència de gènere la mort d'Andrea Carballo, s'eleva així a 57 el balanç mortal de la violència masclista per a l'any 2017. Tras unos días bastante agoniosos de espera en una investigación policial que comprendíamos que era compleja y que requería evidentemente de toda una serie de, pues de análisis de la situación tal como pasó, ya podemos pues tener la tranquilidad de que la familia, al menos en este aspecto, y con los acompañados que han estado en todo momento por el ayuntamiento en su dolor, puedan descansar en el sentido de pensar lo que intuían, ¿no? A partir de ahí, evidentemente, pues nosotros desde la institución no podíamos más que hacer lo que teníamos que hacer, además lo que tocaba hacer, que era declarar los 3 días de duelo, establecer estos 3 minutos de silencio y al mismo tiempo hacer una declaración institucional, todos los partidos políticos juntos, condenando la violencia machista, la violencia de género, que es una lacra evidentemente con la que tenemos que luchar, ¿no? Queda la sensación y el descontento muchas veces cuando se producen estas cosas. Está claro que luchamos contra miserias humanas que son muy complicadas de alguna forma de gestionar. Y sobre todo pues habría que hacer algunas reflexiones, que las venimos haciendo desde hace mucho tiempo, sobre la necesidad tal vez de poner el foco más bien, porque sé que me lo vais a preguntar y por tanto me adelanto ya, poner el foco más bien en la vigilancia de los agresores que en la protección de la víctima, ¿no? Porque muchas veces con la protección de la víctima, el ponerle a su lado continuamente protección, lo que hacemos es privarla de libertad. Y no tiene ningún sentido desde el punto de vista. Yo creo que ese debate cuanto antes se debe de abrir y desde luego hay una investigación judicial en estos momentos. Vamos a apoyar y ayudar a la familia que pueda tener todo el conocimiento de lo que ha pasado y que pueda pues exigir las responsabilidades que crea conveniente, porque es lógico desde el punto de vista humano. Nosotros desde el Ayuntamiento de Vila-real, como siempre, hemos colaborado con el Ministerio del Interior y continuaremos colaborando para que estas cosas no pasen, ¿no? Siendo conscientes, como digo, que gestionamos miserias humanas muy complicadas y que desde luego no siempre somos infalibles, y esa es la clara muestra.
Conmigo está el secretario autonómico de Inclusión Social, Alberto Ibáñez, si os quiere comentar alguna cosa de la Generalitat. Nosotros desde la Generalitat, obviamente, sumarnos a las muestras de dolor del Ayuntamiento y de la ciudad de Villarreal, poner en valor la importancia de que hoy estuviéramos aquí las cuatro administraciones, junto a esa declaración institucional que comentaba el alcalde, y efectivamente hoy es el momento de estar al lado de la familia de Andrea, pero también de abrir ese debate, esa reflexión, donde como sociedad pongamos el foco en los agresores y dejemos de continuar presionando y revictimizando a las mujeres. Es una reflexión que tanto el Pacto Valenciano contra la Violencia de Género como el Pacto de Estado abre, y por tanto ahora yo creo que es ese momento. Y también el momento de reflexionar colectivamente, y creo que el domingo, donde la ciudad de Villarreal dio ejemplo de que tenemos una sociedad muy concienciada, de que hay que cambiar las estructuras patriarcales en las que nos relacionamos y trabajar desde muy pequeños en relaciones saludables y en igualdad, en la cultura de la no violencia, para poder construir una sociedad donde no haya que lamentar ninguna muerte más, ninguna mujer asesinada. Més coses. El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha sol·licitat al govern central que lliure ja a la Comunitat Valenciana els 1.500 milions d'euros corresponents a la liquidació de l'exercici 2016. Puig s'ha manifestat en aquests termes després de la reunió de la Comissió Mixta Consell-Corts per a la reforma del sistema de finançament autonòmic. La Comissió Mixta Consell-Corts en matèria de finançament autonòmic s'ha reunit al Palau de la Generalitat. Després de la reunió, el president Ximo Puig ha demanat al govern central que entregui ja a la comunitat els 1.500 milions d'euros de liquidació corresponents a l'exercici 2016. El cap del Consell ha lamentat que el govern d'Espanya no assumisca la seva responsabilitat i ha demanat que prenga la iniciativa per a que s'avance, almenys, a través del Consell de Política Fiscal i Financera. La solució que nosaltres volem ja immediatament és que els vora 1.500 milions d'euros de la liquidació del CECHE se facin efectius ja en aquests moments. Això és un element fonamental. Són recursos que tenen en aquests moments, d'alguna manera, en l'àmbit de l'Estat, que són recursos dels valencians. Per la seva part, la vicepresidenta Mònica Oltra ha destacat que el problema de l'infrafinançament no es resum únicament en números, ja que és una qüestió que té un impacte directe en la vida de les persones. Que l'infrafinançament no són només números, sinó que l'infrafinançament té un impacte directe en les nostres vides i en els serveis públics fonamentals, com és educació, com és sanitat i, fonamentalment, en el nostre cas, en serveis socials. Oltra també ha fet referència a l'escletxa que el sistema de finançament actual genera en la despesa pública i en les polítiques socials, d'acord amb les dades presentades en les conclusions de l'informe de la Comissió d'Experts nomenada per les Corts Valencianes. Per la seva banda, la consellera d'Habitatge, Maria José Salvador, ha fet un balanç de la inversió en infraestructura des de l'inici de la legislatura, que ha qualificat de molt positiu. A més, destaca que l'alt grau d'execució ha permès una inversió de més de 360 milions per a millorar 430 quilòmetres de carreteres i la mobilitat sostenible. La Generalitat ha invertit més de 366 milions d'euros en carreteres, ferrocarrils i programa d'inversions que han permès millorar més de 430 quilòmetres de carreteres, les condicions del transport públic, seguretat vial i mobilitat sostenible a la xarxa de la Generalitat. Així ho ha informat la consellera d'Habitatge, Obres Públiques i Vertebració del Territori, Maria José Salvador, que ha analitzat les actuacions i inversions que la Generalitat ha realitzat en aquests dos anys de legislatura. Un total de més de 366 milions d'euros d'inversió, comptant carreteres, 287 milions, ferrocarrils, 62,9 milions i en el marc dels PIB, 16,8 milions d'euros que han millorat la nostra xarxa de carreteres, el nostre transport públic, la qualitat dels veïns dels municipis de la Comunitat Valenciana. Salvador ha comparat l'esforç realitzat per la Generalitat front del de l'Estat i ha reclamat a aquest últim que els pressupostos generals de l'Estat per al 2018 contemple les inversions necessàries per a la Comunitat Valenciana que estan reflectides en l'Agenda Valenciana d'Infraestructures. Totes les inversions que en matèria d'infraestructures són necessàries per a la Comunitat Valenciana té en les seues mans l'Agenda Valenciana d'Infraestructures, que siguin considerades, que siguin contemplades en els pressupostos.
La consellera ha estat acompanyada pel director general d'Obres Públiques, Transport i Mobilitat, Carlos Domingo, que ha fet un balanç de les inversions del govern central a la comunitat, a les quals ha tildat d'insuficients i a la baixa, i ha incidit en el baix compliment pressupostari amb escasses licitacions. Canviem d'assumpte. La Diputació de Castelló treballa ja per a fer d'aquest recentment estrenat 2018 l'any de l'administració digital per als municipis de Castelló amb un ambiciós pla per a millorar el servei online als veïns. Entre les millores a implementar pel govern provincial destaca la interconnexió dels registres de les diferents administracions públiques, una iniciativa encaminada a agilitzar els tràmits administratius i reduir tant temps de tramitació com a costos per als ciutadans i per a la pròpia administració. Així ho ha explicat el diputat del Servei Provincial d'Assistència als Municipis, Francisco Juan Mars, qui ha assenyalat que a partir d'aquestes millores qualsevol ciutadà podrà registrar en el seu ajuntament documentació per a qualsevol administració pública d'Espanya amb l'estalvi de temps i diners. Amb aquesta novetat relacionada amb el registre, entre les moltes que durà a terme la Diputació amb el seu pla de mesures, la innovació i modernització de l'administració es manté com un pilar clau del pressupost provincial, propiciant una major participació i també major agilitat administrativa en aplicar les noves tecnologies a la comunicació interna, amb un nou servei de teleactes. Un dels objectius prioritaris per a l'administració provincial aquest 2018 és la consolidació d'empreses. Tant és així que el govern provincial ha renovat el seu ambiciós pla de consolidació empresarial que portarà com a part de l'estratègia provincial per al foment de l'ocupació, l'emprenedurisme i la promoció econòmica desenes d'iniciatives formatives per tota la província, especialment a través dels 5 centres sedes que la Diputació té distribuïts a Segorb, Vall d'Alba, Morella, Albocàsser i Llucena. Tal com ha destacat el diputat de Promoció Econòmica, Salvador Aguilella, es veu reforçat per a proporcionar a les empreses els elements clau per a adaptar-se a les noves exigències del mercat i poder consolidar el seu negoci. És important recordar que els ajuntaments interessats a participar han d'aprovar la seva adhesió a l'Estratègia Provincial 2018-2019 i comunicar-ho abans del dia 9 de febrer. I els contem que l'Hospital General de Castelló ha posat en coneixement de la policia el robatori durant el cap de setmana passat de material de la unitat d'endoscòpies. Segons han informat fonts del centre, els qui es percataren durant la jornada d'aquest dilluns quan van requerir utilitzar-lo. El robatori s'hauria produït en algun moment del cap de setmana i els autors s'han endut les sondes del material endoscòpic fàcilment transportables i de major valor que els equips de grans dimensions. Malgrat que no ha sigut precisat l'import total de les peces que s'han importat, estarien valorades al voltant de 300.000 euros. Malgrat el robatori, les mateixes fonts han explicat que no s'ha vist afectada l'atenció sanitària perquè l'hospital disposa de més material i la policia científica ja ha anat al centre per a prendre mostres i investigar l'ocorregut. Els autors no han ocasionat desperfectes més enllà d'una porta forçada i un armari obert. L'Ajuntament de Castelló, a través de la Regidoria d'Ordenació del Territori, ha presentat una proposta per actualitzar les mesures correctores contra la contaminació acústica que es venen aplicant en la zona de les Tasques, amb l'objectiu de rebaixar els nivells de soroll que van portar a la seva declaració com a zona acústica saturada en l'any 2014. La proposta que es planteja després dels nous mesuraments acústics realitzats per analitzar l'efecte de les mesures aprovades en aquest any manté accions com la suspensió en la concessió de noves llicències d'oci i esbarjo i incorpora altres com la limitació del consum de begudes fora de les terrasses a partir de les 10 de la nit.
Aquesta acció correspon a l'aplicació de la sentència del Tribunal Superior de Justícia que ordena el cessament de la venda d'alcohol per al seu consum en el carrer a partir de les 10, arran d'un procés judicial que s'arrossega des d'una denúncia presentada en 2009 per la plataforma Castelló sense soroll. L'actualització de mesures correctores també incorpora una proposta del govern municipal per a reduir el nombre d'esdeveniments municipals organitzats a la plaça Santa Clara, amb l'objectiu de limitar la contaminació acústica generada per aquest tipus d'activitats. L'Ajuntament de Vila-real ha adjudicat les obres d'execució dels 240 nous nínxols que es construiran en el cementeri municipal amb l'objectiu d'allargar la seva vida útil. Una actuació que s'integra dins un pla de remodelació integral del recinte que va començar en 2017 i que permetrà obtenir 620 unitats d'enterrament en total, entre la creació de més de 400 noves unitats i la remodelació dels espais ja existents, a la qual cosa se suma la rehabilitació del mur perimetral, la reparació de cobertes i la millora de voreres i zones per als vianants, entre d'altres. Les obres van començar amb la construcció de 30 noves unitats en panteons verticals i continuaran ara amb la creació de 240 nous nínxols amb un nou sistema prefabricat de formigó que estalvia temps i, sobretot, diners. Tal com explica el regidor de Territori, Emilio Biol, el cost de l'actuació ascendeix a 121.826 euros, la meitat del que costa l'edificació d'obra tradicional. Un any més, els escolars de la població de Nules han participat d'un curs d'educació viària amb el qual es pretén ensenyar i conscienciar als més menuts sobre diferents conductes relacionades amb el trànsit. De fet, el curs compta amb un test final en el que els alumnes de quart i sisè de primària mostren els coneixements adquirits, de manera que els guanyadors d'aquesta edició han sigut els alumnes de quart de primària del CEIP Lope de Vega i els alumnes de sisè de primària del CEIP Jaume I, als quals s'ha fet entrega per part de l'alcalde de Nules i regidor de Seguretat i Policia Local, David García, i del professor del curs, l'agent de la Policia Local, Ernesto Hurtado, el corresponent premi. I de Nules anem cap a Onda perquè l'Ajuntament presenta una variada i diversa agenda cultural per als mesos de gener i febrer d'aquest any 2018. El tinent d'alcalde de Cultura de l'Ajuntament d'Onda, Lluís Pastor, ha presentat la programació cultural i ha explicat que es tracta d'acostar la cultura als onders i elaborar un programa que puga satisfer a tots els públics. L'edil de Cultura ha anunciat que en la programació cultural es trobaran espectacles com cinema, música i teatre, així com l'exposició Altai, 35 anys de música mediterrània des del País Valencià, que s'inaugurarà el 16 de febrer. Els primers espectacles començaran a partir del dia 13 de gener, quan s'interpretarà en el Teatre Mònaco l'obra Chefs, una comèdia gestual amb temàtica gastronòmica, programada dins del cicle Onda Gastronòmica. El 20 de gener hi haurà cinema d'estrena amb el benefici de la taquilla per a Càritas amb la pel·lícula Wonder en el Mònaco i també cinema infantil i d'adults els dies 12, 13 i 19 amb les pel·lícules Cars 3, Diari de Grec, Carretera i Manta i Fora de Carta. En el mes de febrer, el cinema d'estrena estarà present a càrrec de Perfectes Desconeguts d'Àlex de la Iglesia els dies 23 i 24 de febrer, acompanyat de cinema infantil amb Capità Calçotets. El tinent d'alcalde ha destacat també la primera mostra audiovisual en Xicotet, que se celebrarà el 26 i 27 de gener. Els recordem que la setmana que ve finalitza el termini per a formar part de les Corts d'Honor de la localitat de Segorb. Les sol·licituds s'han de formalitzar en les oficines del consistori presentant la documentació que es detalla a les bases que estan pujades a la pàgina web municipal.
Hasta el 12 de enero se pueden presentar las solicitudes de inscripción para todas aquellas niñas y señoritas que quieran formar parte de las Cortes de Honor de las Fiestas 2018 y representar oficialmente a la ciudad y a la mujer segorbina durante todo un año. Las solicitudes se tienen que formalizar en las oficinas del consistorio, presentando la documentación que se detalla en las bases subidas en la página web municipal. Como es habitual, el número máximo de componentes de las Cortes, incluida la reina y damas, es de 17 niñas o señoritas. En la corte infantil deberán tener edades comprendidas entre los 7 y 11 años, cumpliéndolos en el año de su participación, mientras que en la corte mayor el rango de edad se sitúa entre los 17 y 24 años. Si hubiera varias candidatas a reinas y damas, estas serán elegidas mediante sorteo público, para lo que tendrán preferencia las niñas o señoritas empadronadas en Segorbe. Como manda la tradición, el emotivo acto de elección de las reinas, damas y cortes de honor mayor e infantil para las fiestas patronales de Segorbe 2018 se realizará en el Salón de Plenos del Ayuntamiento de Segorbe. La fecha elegida para el acto será el próximo 4 de marzo. El concejal de fiestas, Enrique Mañez, anima a las segorbinas que lo deseen a inscribirse y vivir la inolvidable experiencia de formar parte de las fiestas de Segorbe desde su máxima representación como reinas, damas o componentes de las Cortes de Honor. Moment de fer una ullada a la resta de poblacions i comarques de la Comunitat Valenciana. La localitat d'Alzira presenta el pressupost per a 2018. El pressupost ascendeix als 38,2 milions d'euros i l'alcalde d'Alzira, Diego Gómez, l'ha qualificat de real i transparent. El pressupost global de l'Ajuntament d'Alzira per a 2018 supera els 38.200.000 euros, el que suposa un increment del 0,94% respecte a l'any 2017. L'alcalde d'Alzira, Diego Gómez, i el regidor d'Hisenda, Albert Furió, han sigut els encarregats de presentar-lo en roda de premsa. El pressupost del 2018 és un pressupost real, transparent, i és un pressupost per a seguir avançant. I la gestió econòmica de l'Ajuntament és respectuosa en tot moment en el marc legal, en la legalitat. Segons han explicat Gómez i Furió, hi ha cinc pilars fonamentals a destacar d'aquest pressupost. El primer, la priorització de les polítiques socials i l'ocupació amb un increment en les partides del 4,24% i del 8,60% respectivament. El segon, les rebaixes fiscals. Que ningú clave per al mig la regulació catastral del senyor Montoro. Que ningú digui això perquè no és nostre. Nosaltres, la nostra política fiscal suposa que anem a rebaixar l'IBI un 2% a tots els rebuts. Hi ha bonificacions per contractació indefinida, tant en l'impost d'activitats econòmiques com en l'IBI. Després també, i molt important, s'ha eliminat la taxa de FEM d'activitats econòmiques. La tercera línia a destacar per a l'equip de govern és la reducció del deute en 225.000 euros respecte al pressupost de 2017. L'empresa adjudicatària del servei de bicicletes a Benidorm, Bicidorm, ha incorporat un vehicle 100% elèctric al servei de recollida i reparació de bicicletes. Miren. Bicidorm, el sistema municipal de préstamo de bicicletas, ha incorporado al servicio un vehículo 100% eléctrico que se encargará de la recogida, traslado y reparación de las bicicletas. Desde la Concejalía de Movilidad de Benidorm se ha destacado que con la implantación de este vehículo se ahonda en la sostenibilidad del servicio reduciendo las emisiones de CO2. La incorporación de este vehículo ha coincidido con la puesta en servicio de una nueva base de bicicletas en la avenida Alfonso Puchades. Con esta nueva estación ya son 22 las repartidas por todos los puntos de la ciudad. Desde Movilidad también han explicado que se ha optado por esta nueva ubicación del servicio Bicidorm, porque la avenida Alfonso Puchades registra más tránsito de bicicletas tras la puesta en marcha de su carril bici que sirve de enlace entre la red de Levante y Poniente. I la Canyada va tornar a commemorar aquest cap de setmana el naixement i l'adoració del xiquet Jesús. La localitat de l'Alt Vinalopó es va convertir en l'escenari d'un acte sacramental en el qual es volca pràcticament tota la població i que aspira a ser bé d'interès cultural. La Canyada ha tornat a commemorar el naixement i l'adoració del Niño Jesús.
Esta població de l'Alt Vinalopó es va convertir, com cada 6 de gener, des de fa més de 250 anys, en l'escenari d'un auto sacramental en el que es volca pràcticament tota la població i que enguany aspira un any més a ser bé d'interès cultural. I no foren pocs les que van voler seguir de prop les escenes representatives en diferents punts naturals de la població. Les dies 6 i 7 de gener es porta endavant la representació de l'auto sacramental dels Reis Mags de la Canyà, segons el libreto de Gaspar Fernández de Ávila, La infància de Jesucrist. El dia 6 inicia la primera part de la representació de l'auto sacramental en la venguda i adoració dels Reis Mags d'Orient. A les 10:15, un passacarrer des de l'Ajuntament a càrrec de la Societat Unió Musical de Canyà, acompanyat dels membres de la Corporació Municipal, autoritats convidades i demás veïns i faldes del Monte de Sant Major, on les espera pràcticament tota la comitiva per a començar la representació. El dia 7 de gener es porta a cap la segona part de la representació, la fugida a Egipte i la degollació de sants innocents. Sobre les 11 del matí, un passacarrer similar al dia anterior posa el punt i final abans d'entrar al Palau d'Herodes, on s'inicia una majestuosa representació. Veïns i veïnes de la Canyà, actors i actrius, participa pràcticament tot el poble i el més important és que totes les escenes són en paratges naturals de la Canyà. Molta sort perquè ja s'ho han guanyat a pols. Esta festa per a ser declarada bé d'interès cultural. I temps ja de conèixer tot allò relacionat amb la informació esportiva com cada dia de la mà del nostre company Miquel García. I Miguel, avui comencem parlant del Villarreal. Hola Marta, què tal? Sí, avui anem a parlar del Villarreal, de tot el que va passar al partit contra el Deportivo de la Coruña, escoltant a protagonistes i també farem la prèvia del partit de vuitens de final de la Copa del Rei contra el Leganés. Els dos punts que es van perdre el diumenge a l'estadi de Ceràmica contra el Deportivo de la Coruña no han sentat massa bé al tècnic madrileny del Villarreal, perquè segons ell, el seu equip va fer un encontre molt per baix de les seues possibilitats. Errades greus que van suposar punts, com el gol que marquen els de la Coruña. Sidney, que és el central, es passeja per tot el camp fins a arribar a l'àrea grogueta i té temps per a centrar i posar-li la perfecta a Florin Andone per anotar l'empat. Tot sumada que Calleja va apostar una volta més per jugadors del filial en lloc de traure els més experimentats, que no en tenia molts en la banqueta, però algun canvi sí que podia fer. En definitiva, dos punts perduts que saben molt malament. Moment ara d'escoltar les paraules de Javi Calleja en sala de premsa després del partit contra el Deportivo de la Coruña. Mal dia per al míster. Hoy el equipo no ha demostrado el nivel que lleva haciéndolo durante la temporada. Creo que no hemos estado acertados, a pesar de ir con el resultado a favor. Nunca nos hemos encontrado a gusto, no hemos estado hoy a, bueno, un poco a la altura que esperábamos desde el principio, porque creíamos que era un partido muy importante para colocarnos entre los cinco primeros. Y nos ha costado, no hemos estado acertados, con balón no tenemos tenido ritmo, demasiado previsible muchas veces. Y al final nos vamos muy disgustados porque la esperanza y la ilusión que teníamos era haber sumado tres puntos para meternos ahí entre los cinco, como he dicho, entre los cinco primeros. I també van poder parlar en Pablo Fornals, que sense dubte va ser un dels jugadors que va tindre una molt bona actuació sobre el terreny de joc en el partit contra el Deportivo de la Coruña. Anem a escoltar el seu anàlisi. El final de la primera parte ha sido muy bueno por nuestra parte, a raíz del gol muy bueno. El descanso, los cinco primeros minutos han salido ellos muy fuerte, luego nos hemos enganchado y poco a poco ha ido bajando la intensidad del equipo. Ellos pues, nos han marcado en el 80, 80 y poco y ya pues teníamos poco margen para
para marcar gol, para llevarnos el partido. Hemos intentado hasta el final, pero no ha podido ser. Deberíamos aprender nosotros a que lo importante es tener la pelota, no entrar en el juego de nadie, tener nuestra propia identidad hasta el final. Y bueno, pues nos ha faltado quizá un poco eso, quizá cerrar el partido y nada, como digo, aprender a seguir mejorando, a seguir ajustando esas cosas y nada, yo estoy muy seguro de que este equipo puede dar mucho más. La liga está muy apretada, pierdes un partido y te pasan, ahora está todo ahí, que cualquier equipo puede entrar en Europa y hay que, pues, este partido era un partido para, como habéis dicho, para reafirmar, para dar un golpe en la mesa y para meternos en esa quinta posición. Deixant de banda el partit contra el Depor, el Villarreal ja està al 100% centrat en donar-li la volta a l'eliminatòria en els vuitens de final de la Copa del Rei contra el Leganés. El partit és demà a les 7:30 de la vesprada a l'Estadi de la Ceràmica. L'anada a Butarque no va anar massa bé, des de Calleja van perdre el partit per 1-0 en un gol d'Amrabat, on Pau Torres no està encertat i Barbosa no està contundent. Encara així, el submarí no es va mereixer perdre i s'encontre, fins al punt de tindre alguna que altra ocasió per empatar l'eliminatòria i encarar-se als quarts de final. Però la història ara és diferent, han de marcar dos gols i pensar que els de Garitano no anoten cap. El tècnic del conjunt pepiner ha afirmat en roda de premsa que arriben bé, però un poc fatigats per tota la càrrega de partits. Opció que pot aprofitar el Villarreal per donar-li la volta a l'eliminatòria. Anem a escoltar a Javi Calleja. Tenemos que darle la vuelta, entonces tenemos que ser un equipo valiente, un equipo que desde el primer minuto, desde que salgamos al campo, se nos vea con la ambición de pasar la eliminatoria, de ir a campo contrario, de buscar hacer goles, intentar ponernos pronto por delante. Entonces intentaremos sacar un equipo para ello. Intentaremos que llevar el peso del partido, un equipo ofensivo, y que tengamos un poco también la cabeza en el sitio, que no nos volvamos locos, porque es tan importante marcar como no encajar. Habrá rotaciones, pero bueno, se verá un equipo parecido al del Depor. I amb les paraules de Calleja ens acomiadem per avui. Tornarem, Marta, demà amb més informació esportiva. Moltes gràcies, Miguel. Demà tornarem amb més, però ara obrim una xicoteta finestra a l'opinió. Així que li donem la paraula al nostre company, Joan Soler, per a que ens conte que la tele és el que té. Avui la notícia una vegada més té a veure la racaneria Mariano Rajoy respecte de la província de Castelló. Tot i ser escasses les inversions, el govern ara les baixa, la inversió, cal dir, per a nosaltres en un 62%. I ahir queda el detall perquè tothom sàpiga com se les gasta el Partit Popular i el seu govern en aquells que no els han votat tot el que calia, tot el que volien, tot el que pensaven, de manera que la Generalitat Valenciana mana a l'esquerra. L'Ajuntament de València governa a l'esquerra, l'Ajuntament de Castelló governa a l'esquerra i l'Ajuntament de Villarreal és governat també per l'esquerra. De modo que blanc i en botella, llet. Amb la qual cosa, les inversions públiques a Castelló estan retalladíssimes, fins i tot un 62%, tot i que l'AVE és a punt d'arribar. Els amics ajuden els amics i padrins fins i tot a l'infern, on arribar les calderes del Pere Botero, en tindre padrins es batejarà i vostès perdonaran la manera d'assenyalar. Les inversions, però, si no se n'havien adonat, són diners per l'obra pública. L'obra pública tira de la privada i tots junts són llocs de treball, que és allò que més falta fa ací a la província de Castelló, on el paro, sobretot en els joves, continua sent una lacra. Tot això li importa poc
al Mariano Rajoy, perquè si fora del revés i volguera atendre justament el que cal, aquelles retallades no tindrien lloc. I bé, fins ací el nostre informatiu d'avui. Els recordem que poden seguir informats a través de la nostra pàgina web www.noticies4.com. Ara els deixem amb el company Jordi Payà i tota la informació de l'horatge. Moltes gràcies i fins demà. I recordem, tot això ja és història. Adéu.